I avui, a Sabadell, hem visitat l'escola Mas Boadella amb els alumnes de 6è de primària, que ja ens estaven esperant. Molt motivats i preparats per anar a la gran final de Sabadell. Dia 15 de març, no oblideu, allà ens hi trobarem. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.